Els regatistes del Gent de Roses han dominat les classes Tecno i Cofoil del Campionat de Vela de Catalunya, que s'ha celebrat a la Badia de Roses durant dos caps de setmana consecutius. Max Consalvo i Aina Montes s'han imposat a la classe Tecno, mentre que Jan Casañas ha aconseguit la victòria de la classe Cofoil. El temporal de dissabte va obligar a suspendre les regates, però els regatistes van demostrar la seva destresa les jornades següents, superant les condicions adverses i aconseguint els títols a les seves categories. Els campionats de Catalunya per reglament ens obliguen com a mínim a 4 dies per aquesta classe, amb la qual cosa o el muntàvem amb un pont de 4 dies o per Setmana Santa o s'agafaven dos caps de setmana, per això són dos caps de setmana consecutius. Més que res perquè per reglament esportiu de la Federació Catalana de Vela han de ser 4 dies perquè hi hagin el màxim de número de proves possibles i sigui el màxim de just, ja que s'otorga el títol de campió de Catalunya d'aquestes disciplines. Des del Gent Roses destaca la satisfacció pel rècord d'èxits del club, que ha empatat amb el Club Natació Salou com a club amb més títols en aquesta edició del Campionat de Catalunya de Vela. La bona organització i la col·laboració del Port de Roses van ser claus per l'èxit de l'esdeveniment, malgrat el temporal. Amb 4 categories estem liderant el campionat de Catalunya amb diferents classes, amb Cofoil sub-17, amb Tecno 13, amb Tecno Plus, amb Tecno 17 també, i llavors intentar anar mantenint aquest liderat per acabar realment com a club. La victòria dels regatistes del Gent Roses confirma la capacitat d'aquesta entitat rosinca per acollir esdeveniments nàutics de primer nivell.